els reis amb les seves filles han conegut la Casa Museu de Son Marroig. La reina Letícia, vestida amb un vestit color carn, lluïa una bossa de llengües mallorquines. La princesa Leonor i la infanta Sofia, vestides amb blau i blanc, han gaudit d'unes espectaculars vistes de la serra de Tramuntana amb la mà de fons. Han visitat un dels miradors més emblemàtics de l'illa i perquè surti aquesta imatge s'ha d'esquivar tota aquesta expectació mediàtica. Una trentena de càmeres d'arreu de l'Estat que han pogut enregistrar quatre localitzacions de la visita de la família reial a la casa. Tot just després del mirador s'han reunit amb José María Sevilla, el marit d'una de les propietàries, Isabel Ribas, i el seu fill, hereus de l'arxiduc Lluís Salvador. Aquí han conegut de primera mà els vincles de l'arxiduc amb l'illa i han conegut la història de la finca. Al jardí s'han interessat per la procedència de l'aigua que hi havia en un aljub que va fer l'arxiduc. Els reis i les seves filles escoltaven atentes l'explicació de la casa. Des del mirador, els fotògrafs i càmeres captaven la imatge de com sortien a la balconada per veure la mà i la foradada entre mirades còmplices. Després de conèixer les anècdotes d'aquest edifici, s'han fet aquesta fotografia on s'han hagut de protegir del sol de mig matí. Una imatge que posa fi al seu estiu a Mallorca.